És trobar la motivació i rodejar-te d'amics i família que t'ajudin a fer-ho al final. Si el tema t'apassiona i veus que ha de ser un tema d'alguna manera que tingui com suc per explicar, però si realment t'agrada jo crec que sí que es pot fer un molt bon treball. Al principi pot semblar un treball que has de fer durant gairebé un any i que has d'estar currant durant tots uns mesos, però si tens realment una motivació que t'ajudi a continuar la teva recerca, a dir, ostres, això he de continuar per aquest lloc o per un altre vessant. Comences fent la recerca amb un tema que et motiva, per tant això ja t'ajuda a seguir endavant, però després el que costa és organitzar-se. Bàsicament crec que aquest treball de recerca que m'ha ensenyat sobretot és, on em vull dirigir a la meva vida, perquè fa com 2 anys, quan estava començant batxillerat, encara no sabia exactament què volia estudiar ni què volia ser en futur. I fent aquest treball que era filosofia, tenia com tenia molta influència filosòfica, per dir-ho d'alguna forma, doncs m'ha fet veure que m'agrada molt aquesta disciplina i que és el que vull estudiar en el futur. Este treball, primer que res, m'ha servit per créixer com a persona i conèixer alguns dels valors com ara l'esforç o el sacrifici o la constància, perquè he estat molts mesos treballant, buscant informació, fent entrevistes. A part del coneixement que he adquirit amb la recerca en si, sobretot vull destacar la metodologia de treball, perquè pocs treballs hem fet així llargs i extensos, i sí que és veritat que quan comences, doncs, el ser tan llarg i el demanar-te tantes pàgines t'assustes una mica. Però a la que has començat i comences a fer la recerca veus que no és res. M'ha ajudat moltíssim, primer, a aprendre molt sobre la meva veu i sobre la veu en general, sobre tots els aspectes generals de la veu, després sobre les tècniques, però bàsicament a organitzar-me el temps i a sintetitzar, perquè trobes moltíssima informació, tu també saps moltes coses, però no saps com explicar-ho, i al final aprens com agafar d'aquí, agafar d'allà i trobar la informació correcta. M'ha servit molt per aprendre com funciona, com fer canvis, com evolucionar. Comences creient que en saps molt, a mitges creus que no en saps gens i al final creus que sé una mica. Em va motivar al principi fer la recerca, intentar explicar-ho tot, el redactat de la part teòrica molt de difusió, molt proper, molt no simple però rigorós i com que sigui fàcil la lectura, que no sigui el típic text de totxon de ciències. Llavors vaig començar així i llavors de la part pràctica tenia pensat fer un vídeo amb entrevistes i tal, però després vaig pensar que per a complir l'objectiu seria més fàcil fer un joc que al final és com més amè per jugar i no has de veure'l com un documental. Jo crec que el TR m'ha ajudat a partir d'una hipòtesi inicial, desenvolupar una part experimental i això m'ha permès saber com fer-ho. Que sabia com plantejar tot el teòric, però no com verificar o refutar la hipòtesi inicial. Perquè quan vaig tenir l'oportunitat de realitzar la part pràctica a l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona, i això em va ajudar a aprendre molts conceptes i utilitzar tècniques de laboratori que segurament si no hagués fet el TR sobre això mai hagués après a fer. El que m'ha portat a realitzar aquest treball bàsicament és la constància que fa falta per resoldre i construir una màquina com aquesta i resoldre tots els problemes que surten al llarg de fer el treball, resoldre tot el que hi ha, buscar les solucions, trobar-ho.